Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. La badalonina Mireia Belmonte ha escrit una pàgina històrica per la natació catalana en adjudicar-se 2 medalles de plata als Jocs Olímpics de Londres. La nedadora Mireia Belmonte va aconseguir una medalla de plata a la final del 200 papallona, la primera que aconsegueix una dona catalana en uns Jocs Olímpics. Belmonte va nedar de forma excel·lent la final i va liderar la cursa quasi fins als últims metres, on es va veure superada per la xinesa Liu Yang Jiao. A més, va batre el seu propi rècord d'Espanya. També va aconseguir la plata als 800 lliures, a un temps de 8:18:74, fet que suposa millorar el rècord d'Espanya en 4 segons. Belmonte va fer una gran cursa, reservant forces per als últims 200 metres, on va passar del quart al segon lloc i va fer un final espectacular, només superada per la nord-americana Ledecky, gran dominadora de la prova des del principi. La nedadora recordarà per sempre més la cursa que l'ha convertida en la primera dona catalana que guanya una medalla olímpica en natació, i en el seu cas són 2.